Els elogis de l'Argentina. Tot això avui sorprèn la notícia en portada del Mundo Deportivo. Neymar pide volver al Barça. El brasiler es va posar en contacte abans de la lesió amb jugadors i executius del Barça per sondejar una possible tornada a l'estiu del 2019. D'aquí 2 estius. Des del Barça no ho contemplen i alguns ho veuen com una coartada per anar al Madrid. De fet, la portada de l'AS diu que enviados del Madrid se reunieron hace poco en París con el padre del jugador y el PSG pedirá 400 millones por Neymar. I el Brasil, Globosport, assegura que hi ha un acord entre el Barça i el Gremio. Quina mandra, tot el de Neymar, quina mandra. Ara, això que treu un Mundo Deportivo, primer, que no m'estranyaria, segona, que és la demostració de la pífia de Neymar. O sigui, és evident que Neymar la va pifiar, que algú el va... I jo crec que un jugador que és tan inestable com ell, jo el tornaria, és que futbolísticament el tornaria tant. El faria tornar tant. Ara, és clar... Ara, el que passa que el PSG era personalitat del Barça, perquè el PSG el que no voldrà és que el vagi al Madrid. És que no ho sé, la veritat no ho sé. El Barça ha dit que no, normal. O sigui, crec que és normal que el Barça digui que no. És una gran pregunta, si acceptaríeu que el Barça que tornés Neymar. Però on el poses, també és la pregunta. Bueno, i el Griezmann el posarà l'any que ve. Per això, que si està fet Griezmann... No té cap sentit, per això el Barça, això diu el Mundo Deportivo que es veu que no, que aquesta... Bueno...